jueves 28 de septiembre, estamos en Poblenou, un barrio obrero, donde la SCUP, ante cientos de personas, celebra su acto fin de campaña en la recta final y el referéndum del 1 de octubre, donde podría dar inicio la andadura de la nueva República Catalana. Ara comença el mambo. Vull parlar també en nom d'aquelles persones sense veu i sense vot que no poden votar diumenge perquè no tenen dret. Aquelles que no poden participar per por o ser identificades i ser deportades. Volem el compromís de que la futura República Catalana reconegui les seves arrels diverses i reconegui el dret de ciutadania a totes les persones que viuen a Catalunya. Amb la nostra desobediència civil, pacífica i no violenta, sobirana i solidària, unilateral i avui ja irreversible. La desobediència civil que humanitza, que transforma, que allibera, que ens canvia ja a nosaltres mateixos, que emancipa i que desmilitaritza. Deixarem inútils tots els seus crits i totes les seves pors des del suport mutu, des de la reciprocitat i des de la solidaritat. Ens volen molt soles i diumenge, com gran dol a Vilamorena en aquell Portugal del 74, de matinada, ens trobaran així. Això és el que es trobaran diumenge que ve a cada col·legi electoral. Un munt humà, un munt humà contra el fascisme, contra la repressió i contra les persones absolutament callats. I estarem d'un pèl, enmig de la intempèrie, tallant els carrers per obrir el camí de la llibertat, perquè som les paraules de la llibertat de Salvador Allende. Catalunya, des del País Basc. Però he de dir-vos també que abans de l'1 d'octubre català hi havia un altre 1 d'octubre, perquè fa 29 anys que Cortado va fer el seu estengo de dansa. Després de 29 anys hi ha moments d'urgència que hem de recuperar algunes cançons i és per això que després d'aquests 29 anys faré aquesta cançó per vosaltres. I diré la mateixa cosa que fa 29 anys. A la calle, a mostrarnos el cuerpo, que ya es hora. He visto las calles, haciendo trape. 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 Has vivido mucho en tan poco tiempo. No podem ni arribar a imaginar que el poble hem lluitat i que des de dalt, un cop més, i com tantes vegades ha passat en la història de la humanitat, es tanquen les esperances. Volem advertir, perquè ja ho vam aprendre del mestre Xirinacs, en moments de transformació política real, els líders tenen la temptació de trair el poble, però aquesta vegada trobaran una trinxera de resistència. La gent hem treballat per un referèndum. Hem plantat cara un cop d'estat. Anirem a votar l'1 d'octubre i el que passarà, el que ha de passar exactament, és que si guanya el sí, el 4 d'octubre es proclama la independència. Pasar, con lo cual vivimos con ilusión y nos están facilitando mucho el trabajo.
súper fácil. Decías miedo, pero hoy aquí lo que menos hemos visto ha sido miedo. No, no tenim por, no tenim por, es el lema de la CUP y no tenemos miedo alguno, porque al final ellos chillan para que no nos oigamos y somos muchísimos y no pueden hacer nada contra un pueblo unido, no pueden hacer nada, somos más. ¿Y qué va a pasar? ¿Qué va a ocurrir el 1 de octubre? Yo creo, mi opinión es que va a haber problemas para votar en algunos colegios, sobre todo quizá área metropolitana y demás, en los pueblos y así será más difícil quizá. Los resultados lógicamente no los legitimarán porque lo consideran todo ilegal y entonces yo creo que tendrá que haber la gente a la calle y para que se respete y para tirar para adelante, que es lo que se ha dicho y es lo que se ha aprobado y es lo que el full de ruta que seguimos y que todos los estamos aquí esperamos, no haremos ni un paso atrás, ni uno. Así. ¿Qué va a haber que hacer el 1 de octubre para que el referéndum se pueda hacer? ¡Ya no se inventan pollas! ¡Ya volvemos al pase en sal! Me gustaría que hubiera mucha participación y que la gente espere todo el mundo a votar. Dicen que el 1 de octubre quizás intenten cerrar los colegios electorales. ¿Qué hacer ante esa amenaza de los españoles? Bueno, ya veremos si lo intentan y ya veremos cómo lo intentan. Yo creo que en cualquier caso, si lo intentan, el pueblo va a estar ahí para desobedecer y para hacer los precios. Sin ninguna duda. La libertad, la ronzoa libertad, el demà avui es nostre, tu y yo, agafant l'olor. ¡Arriba! Se canta arriba la frontera. Un sueño.